Ja som al temps d'esports, comencem amb l'hoquei. El Club Patí Vilanova ha tornat a guanyar les casernes en un nou partit amistós de preparació. Els de Jordi Costa van golejar el Monjos per 6-0, Xavi. A la meitat. Tot i que es tractava d'un equip d'una categoria inferior, sí que és veritat que l'equip porta uns dies de màxima exigència i nivell, eh? Sí, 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 ja ens ho avisaven, que aquesta setmana venia carregada amb entrenaments dobles, amb dos partits en només 4 dies, i que no ens en refiéssim d'un Monjos que és cert, és primera catalana, és una categoria per sobre, però fa tota la pinta que per l'equip que ha fet, on per cert hi ha un ex-Patí Vilanova, com és Jordi Mazzoni, hauria d'estar a la zona alta d'aquesta primera catalana i, per tant, hauria de ser un dels grans candidats a l'ascens. A més, hem de tenir en compte que estem en pretemporada, que, per tant, les càrregues físiques també varien el rendiment, que sovint hi ha alguna baixa inesperada o no, i això també fa que els partits siguin una miqueta més imprevisibles. Al final, però, contradient tot això que estem dient, va imparar la lògica i el Club Patí Vilanova es va acabar imposant ahir a les casernes per un contundent 6-0 al descans. La cosa anava bastant igualada, hem vist alguna aproximació del Monjos, que va resoldre bé la porteria del Patí Vilanova, i a partir d'aquest gol d'Oriol Sabrià, que acaba costant una mica però que acaba entrant, el Patí Vilanova ja començaria el seu partit. Bona recuperació de Sergi La Laguna, el 1 contra 1 al final no pot batre la porteria del Monjos i, com dèiem, el descans el marcador acabaria sent de 2-0 després que David Lecha aprofités aquest llançament de penal per fer el segon i doblar l'avantatge just abans que arribéssim al descans. Recordem, el Club Patí Vilanova amb Jordi Costa a la banqueta i que aquest any espera fer un passet més. Ha recuperat alguns jugadors importants, per exemple, aquest duet de jugadors que han tornat de l'Espanyol, com són David Lecha i José López, i que han d'aportar talent, però sobretot també gol. I hem de veure també com s'acopla Arnau Güell, per exemple, l'ex del Patí Vilafranca. En principi, el Patí ha de fer un passet endavant i, com dèiem, aquesta pretemporada està rendint a gran nivell. Golaç per 7 de David Lecha. El llançament creuat és inapel·lable a l'escaire llarg. 3-0. Joan Llumudarra seria l'encarregat de fer el quart. Un Joan Llumudarra a qui havíem vist no poder aprofitar una bola aturada, però després, d'alguna manera, se'n rescabalaria amb aquesta acció. Opció rapidíssima al contraatac. Molt bona assistència de Sergi La Laguna i José López, que també veia porteria de caçagols de Killer al segon pal. El llançament per sud, just de l'aixella, quan el porter del Monjos ja era a terra, i ocasions n'acabaria tenint fins i tot més el propi Club Patí Vilanova, fins que Sabrià, no en aquesta acció, però sí en una posterior, acabaria arrodonint el 6-0 final, triangulació magistral, i Oriol Sabrià, que feia pujar al definitiu 6-0 en aquest nou partit de preparació. Recordem que el Patí tot just ve de jugar i de guanyar en l'estrena a les casernes de pretemporada en el Pacífae, i ahir que va poder arrodonir una segona victòria en només 4 dies. Còmode, tampoc crec que hagi sigut tan còmode, però bueno, sí que ha sigut una bona victòria. El Monjos ens ha donat molta feina perquè corríem molt i estàvem molt intensos, però crec que hem estat bastant bé. A vegades aquests partits amb un equip de, teòricament, una categoria inferior costa posar-s'hi, i crec que hem entrat al partit bastant bé amb la intensitat adequada. Bé, al final hem fet el partit que s'havia de fer, de competir, i al final, bueno, el resultat és anecdòtic en un partit amistós i de pretemporada, però sempre està bé per reforçar la moral. Anècdota al marge, millor guanyar que no endur-se una mala sensació. Per cert, parlant del Club Patí Vilanova i d'hoquei patins, aquesta setmana ha anunciat que penja als patins un mite de l'hoquei català i que també va tenir un pas fructífer pel Club Patí Vilanova. Alguns podrien dir que va ser el que el va rellançar definitivament per tornar a Reus, consolidar-se allà, fitxar pel Barça i acabar sent una estrella roig i negra. Parlem de Raül Marín. Per tant, avui o aquesta setmana ha posat el punt i final a la seva carrera esportiva sobre la pista i en patins. Ho dic perquè hem de veure si acabarà prenent algun altre rol. Raül Marín, un dels jugadors que més empremta ha deixat en el hoquei patins català de l'última dècada.